Última en el projecte Virtual Energy Advisor, una aplicació que ofereix un assessorament virtual per millorar l'eficiència energètica. La solució, llançada per l'empresa Enerbyte, acaba de ser premiada en la competició Smart City App Hack i representarà Barcelona a la gran final, que se celebrarà durant el Congrés Internacional Smart City Expo. Estaríem parlant d'un projecte extraordinàriament innovador, perquè de manera totalment independent a les companyies del sector elèctric la gent podrà fer ús de la seva dada. I gràcies a l'aplicació nostra, el servei que oferim és traduir aquestes dades de consum que sempre són difícils per un ciutadà mig d'entendre, doncs, en qüestions totalment pràctiques, com si fos un GPS, per poder-te conduir cap a l'objectiu d'estalvi energètic. Els usuaris que formen part de la plataforma, a més de poder consultar les seves dades de consum energètic, reben periòdicament missatges i alertes amb consells pràctics per estalviar, com per exemple quina hora és la més barata per posar la rentadora. I és que està comprovat que només amb aquests petits canvis en el dia a dia es pot arribar a aconseguir fins a un 10% d'estalvi energètic. Es un cambio de modelo porque no nos quedamos solo a la monitorización de datos de consumo, sino que pretendemos el cambio comportamental y, y motivamos, motivamos este cambio a través de, de diferentes digamos, estrategias, como pueden ser gamification, como pueden ser rankings, para que sea una experiencia también entretenida para el usuario. Els barcelonins que vulguin formar part d'aquesta plataforma virtual es poden inscriure en aquest lloc web de l'Ajuntament. Està previst que a finals del 2015 el projecte arribi a tenir més de 400 usuaris.